Benvinguts, us saludem un dia més des del plató gran de Vallès Oriental Televisió. Acabem de veure les entrevistes amb els candidats i candidata a l'alcaldia de la Roca del Vallès i, com sempre, ara toca l'hora del debat. Sí, hem escoltat algunes propostes similars entre partits, d'altres de ben diverses. Ara és el moment que aquestes propostes les puguin contrastar i puguin debatre entre ells. Comencem, doncs. Com dèiem, avui és el dia de la Roca del Vallès. Anem a debatre amb candidats i candidates. El primer que fem és veure com està constituït el consistori durant aquest mandat i conèixer-los, Clàudia Serra, quan vulguis. Sí, Clara, les últimes eleccions municipals a la Roca del Vallès van donar com a partit guanyador Esquerra Republicana amb 6 regidors, seguit de Junts per la Roca amb 5, 3 pel Partit Socialista, 2 per Ciutadans, que enguany no ha presentat llista al municipi, i un per la Roca en Comú. Dit això, ara sí, donem la benvinguda als candidats i candidata que ens acompanyen aquí al plató. En primer lloc, el candidat d'Esquerra Republicana, Albert Gil, benvingut. Moltes gràcies. També la candidata de Junts per la Roca, Marta Pujol, benvinguda i gràcies per estar aquí. Moltes gràcies. Paco García, alcaldable pel PSC, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. I finalment, Dani Martín, candidat de la Roca en Comú, benvingut i gràcies per acompanyar-nos al debat. Moltes gràcies. Dit això, aclarim, són 4 candidats. Hi ha més llistes que es presenten a l'alcaldia de la Roca del Vallès, però tal com marca la llei electoral en aquest debat, igual que hem fet amb les entrevistes, donem cobertura a aquells partits que ja tenen representació a l'Ajuntament. Dit això, expliquem breument com serà el funcionament d'aquest debat. Saben que tindrem 4 blocs diferents. A l'inici de cada bloc, cada un de vostès tindrà un minut per posar les seves propostes sobre la taula. Aleshores, serà el torn d'obrir el debat. Un cop acabem aquests 4 blocs, tindran l'últim minut, que serà el minut d'or, aquell minut que podran aprofitar per demanar el vot als espectadors i espectadores que ens estiguin seguint. Explicat el funcionament, comencem, doncs, obrim aquest primer bloc d'aquest debat, un primer bloc que hem volgut dedicar a l'urbanisme i a la via pública. Bona part dels seus programes electorals coincideixen a dir que cal fer una renovació del POUM a la Roca del Vallès. Ens agradaria que parlessin d'això, però també voldríem parlar en aquest bloc d'habitatge, de manteniment a la via pública i de serveis com, per exemple, el del clavegram. Dit això, Albert Gil, candidat d'Esquerra Republicana, té la paraula, té un minut per exposar les seves propostes. Bé, haurem d'anar ràpids, gràcies. Evidentment, hem comentat que hi ha d'haver la necessitat de fer un nou POUM, sobretot per saber quina roca volem. L'altre dia ho comentàvem, jo sóc dels que segueixo demanant que cada un de nosaltres posi una xifra a quina roca volem, perquè això també ens marcarà molt la roca del futur. No és el mateix que puguem posar un creixement lent i sostingut que el municipi pugui assumir o un que no sigui així. També el tema de la via pública. La via pública ja ha començat a tenir una transformació que feia anys que no tenia i que està feta sobre criteris, sobretot de racionalitat a les voreres i en espais que són necessaris, però que aquí hem de donar-li una volta a tot el municipi. Necessitem també saber quins espais necessitarem pel futur, marcar-los i tirar endavant. Marta Pujol, és el seu torn. Sí, a mi m'agradaria posar especial èmfasi en el tema de l'habitatge. L'habitatge és un tema que la Roca ara mateix genera moltes dificultats a la gent que es vol quedar a viure al poble. Nosaltres apostem sobretot per desenvolupar el Pla de les Hortes, que està al nucli de la Roca, que allà ens donarà una bossa d'habitatge important i també habitatge social. El POUM és l'eina que ens permetrà dibuixar la Roca del futur, és una eina important i penso que és una oportunitat perquè al final tot el poble decideixi quin poble volem a nivell de sostre d'habitatge, a model urbà, model mediambiental. És una eina importantíssima que cal desenvolupar de manera molt, molt, molt ferma i nosaltres apostem, doncs, per a partir de la meitat del mandat, posar-lo en marxa. I pel que fa a la via pública és una cosa que preocupa molt el ciutadà i tenim diferents propostes per fer un manteniment adequat de la via pública. Senyor Paco García, del PSC, és el seu torn.
Gràcies. Evidentment cal posar en marxa el procés per tenir un nou pont, però això és un procés molt llarg que durarà més d'un mandat. I jo crec que ara mateix, a més de posar en marxa el pont, el que hem de fer és tancar el pla general que existeix en aquests moments. I sobretot en dues zones molt concretes i amb un objectiu molt clar, que és generar habitatge i habitatge social, principalment de lloguer, perquè els joves no hagin de marxar del municipi. Està al Pla de les Hortes, però també tenim una unitat d'actuació a mig fer, que és la unitat d'actuació número 9, la de les fàbriques, la de les patates fregides, que caldria desenvolupar i on hi ha una, a més de dels habitatges que es poden fer, hi ha una parcel·la per l'Ajuntament on es pot construir un edifici. I respecte al tema de la via pública, a més de que s'ha de fer una renovació total tant de les vies públiques com dels serveis, de la mateixa manera que es fa un pla director de clavegueram, que és molt necessari, també s'hauria de fer un pla director de reurbanització perquè definim el model de com volem els carrers dels propers anys. Dani Martín. En síntesis, sí a, a la redacción de un nuevo POM. Es algo que no lo vamos a hacer en 4 años, es algo que es un trabajo a más y por lo tanto deberíamos de ponernos de acuerdo. Sí a marcar un techo de vivienda en La Roca. Nosotros ya no estábamos de acuerdo en el plan general antiguo en un techo de más de 20.000 habitantes y evidentemente si alguien va por ese camino no nos encontrará. Sí al tema de vivienda social. Al ver el martes nos dio la buena noticia de que Incasol está ahora de acuerdo en volver a hablar del tema de la vivienda social, del Pla de las Hortas y de la vivienda social que estaba planificada para Santa Agnès en la parcela. Por lo tanto, es una muy buena noticia, sí a desarrollar el Pla de las Hortas y sí a hacer un plan director de alcantarillado y un plan director de mantenimiento de la vía pública. Molt bé, moltes gràcies per aquestes primeres intervencions. Veiem que hi ha objectius comuns, però segur que hi ha matisos i que hi ha diferències. Qui vol el primer torn de paraula per matisar o per apuntar alguna altra idea sobre aquest bloc? Albert Gil, va. Ja començo jo mateix. Al final, nosaltres aconseguirem lloguer assequible, no només amb la nova entrada, diguem-ne, d'habitatge, que és evident, que hem de ser capaços, doncs, com dèiem, de que l'Incasol ens ajudi creant les vivendes que fa anys que podria haver fet i que no havia fet. Això són voluntats polítiques treballades, i això és important de remarcar-ho. Hem de tenir un interlocutor vàlid i que realment aposti per això, i ara mateix tenim la voluntat tant des de l'Ajuntament, des del govern de l'Ajuntament, com des de la Generalitat d'impulsar-ho. Això també farà que aquestes vivendes que estan tancades, aquestes vivendes que no es lloguen, no es posen habitatge per poder seguir mantenint aquest lloguer tan car d'un poble que no té habitatge, doncs això també servirà per baixar-ho. Habitatges buits no podem seguir permetent que hi siguin i sobretot rehabilitació també i ajudes a la rehabilitació d'habitatges buits. Molt bé, Marta Pujol. Jo estic molt d'acord amb l'Albert amb el tema de l'habitatge, però a mi també aquí m'agradaria posar especial èmfasi en el tema del manteniment de la via pública. No podem anar... O sigui, la via pública també crec que necessita un pla director, temporalitzar i marcar en el mapa què és com tenim la nostra via pública, les nostres voreres, els nostres carrers, i aleshores prioritzar on hem d'actuar primer. Tenim la Roca, tenim la Torreta, tenim Santa Agnès, i a més a l'hora de fer aquest pla director, definir com volem que sigui la nostra via pública, perquè jo estic segur que coincidirem en que hi ha zones que hem de peatonalitzar, però per peatonalitzar aquestes zones hem d'obrir el carrer Sant Sadurní fins a la carretera de Vilanova perquè ens doni sortir del poble i poder tenir un nucli del poble en condicions i peatonalitzat perquè el ciutadà hi pugui fer vida. Per tant, tenim reptes molt importants que crec que no podem deixar sobre la taula i que ja a l'inici del mandat ens els hem de posar el cap i començar a treballar amb ells. Senyor García. Sí. A veure, estic d'acord amb l'Albert que és una molt bona notícia que finalment l'Incasol hagi tornat a les seves posicions inicials de voler fer habitatge social i desenvolupar també el Pla de les Hortes, però jo també crec que hi ha una part que depèn de la voluntat política dels governs de l'Ajuntament. És a dir, tenim, per exemple, la UA9, que es va obrir per un projecte que va haver-hi en el seu moment, que està mig urbanitzada i que es podria desenvolupar, i allà hi ha una parcel·la on l'Ajuntament, amb els recursos propis, podria construir un edifici de pisos, posar-lo en lloguer social, per tal de
per una banda, facilitar aquests habitatges a la gent, sobretot joves que es volen independitzar, però també fer una política més activa per tal de rebaixar els preus del lloguer privat que tenim en aquests moments a la Roca. Per al·lusions li dono la paraula al senyor Gil, després si vol parlar el senyor Martín, i em sembla que vostè, per la cara que fa, li quedava alguna cosa pendent, no? Sí. Vinga, doncs senyor jo Gil. Jo només una cosa, totalment d'acord. De fet, no sé, recordo que en aquell moment, quan vostè era regidor d'urbanisme, també n'havíem parlat, el problema és que els promotors d'aquest sector no estan d'acord amb desenvolupar-lo ara mateix. Per tant, ha d'haver un lideratge des de l'Ajuntament, tenint clar que hem d'intentar desenvolupar-lo, però també hem de trobar sobretot els dos majoritaris, els dos grans, que són els que realment han de fer uns promotors que són de València, si no recordo malament, i un promotor de la pròpia Roca. Però estem d'acord, hem de començar així. De fet, aquesta és una de les parcel·les que com a Ajuntament podrem posar a disposició de qui ens pugui ajudar, perquè aquí hi ha diferents maneres de construir habitatge social. Molt bé, senyor Martín. Estamos todos de acuerdo, necesitamos más vivienda social y toda la historia, pero no se ha hecho. No se ha hecho, y es lo que decía Albert, es voluntad política al fin y al cabo. Incasol tiene el compromiso de hacerlo con la Roca desde el año 2006. Estamos en 2023, no se ha hecho nada. ¿Qué quiere decir? Que aquí hubo un momento que hubo una voluntad política en el ayuntamiento que no quiso desarrollar la vivienda pública. El tema de la movilidad y todas las historias. La Roca se generó un problema de movilidad en su momento con la creación de la famosa anilla viaria que todavía no se ha resuelto. Se quitó una carretera en la Roca, pero lo que se hizo fue distribuir todo el tráfico en el resto del pueblo. De ahí que por suerte Junts ha venido, al fin ha visto la luz y ha decidido desarrollar el carrer Sant Sadurní hasta el final. Es que lo necesitamos también como agua de mayo. El problema de Sant Sadurní es que abrir Sant Sadurní es abrir el melón de la Molinada. Y ahí tenemos que estar todos a una. Ahí es algo que nadie se ha atrevido a hacer y que deberíamos de hacer. Senyor Martín, gràcies per al·lusions i perquè havia demanat torn de paraula a la senyora Pujol. Bé, jo m'agradaria que quan parles de Junts, jo sóc la Marta Pujol, em presento perquè vull ser alcaldessa de la Roca, Junts és amb el partit amb què em presento, però jo la nostra voluntat és diferent segurament dels nostres antecessors i veiem el poble potser d'una manera diferent. Jo volia dir clarament que quan parlem d'habitatge, no només hem de parlar d'habitatge, sinó que hem de parlar de model de poble, perquè nosaltres necessitem habitatge, però també necessitem donar-li vida al poble, també necessitem locals comercials, lloc on la gent pugui, el comerç local es pugui desenvolupar, no tenim pràcticament locals, sí que en tenim, però una part està en buits, perquè jo crec que necessitem aquest salt qualitatiu de gent que tingui ganes de quedar-se al poble, que tingui ganes de generar vida al poble, que vulgui viure al poble, no només venir-hi a dormir. I això al final es fa generant habitatge, però donant-li vida a l'habitatge, perquè poble dormitori crec que no volem ningú ser-ho, perquè a la gent no li agrada només anar a viure al seu poble, li agrada viure en el poble. Per tant, hem de tenir un model clar de com volem que sigui la Roca i amb l'habitatge també ho hem de tenir-ho clar. Gràcies. Ara, si de cas, després parlem de com hem d'arribar a saber quin model volem, no? Però tenia paraules demanades al senyor García. Sí. A veure, reprenent el fil que acaba de dir la Marta, a veure, per això el nou pla general no ha de tenir únicament un objectiu que sigui el tema de l'habitatge, que és molt important, sinó precisament per tal que la gent no hagi de marxar de la Roca, no únicament necessita habitatge, també necessita feina. I per això el que també hem de fer, perquè és un altre tipus de terreny que tenim pràcticament esgotat en aquests moments, és terreny industrial, és a dir, polígons industrials, per tal que es puguin venir empreses que donin un valor afegit a l'economia del municipi, que creïn feina de qualitat, i d'aquesta manera la gent no ha de marxar de la Roca ni per viure ni per treballar. I això crec que també és un objectiu molt important de cara a fer un nou pla general, perquè, ja dic, el terreny industrial en aquests moments a la Roca està pràcticament esgotat. Senyor Gil, senyora Pujol i senyor Martín. Sí, a les dues coses.
La primera és, dimarts jo reflectia, no volem ser un municipi com ara mateix, és un municipi dormitori per molta gent, no ho volem. Al final nosaltres li hem d'explicar al municipi què volem. Molt content també que el Dani expliqués que ja posa una xifra, que no veia ni els més de 20.000. Nosaltres tampoc, com ho vam dir. Per tant, això és importantíssim, perquè això ens marcarà. I lligat al tema industrial, sí, però amb molt de seny i molt de cap, perquè en aquest mandat tothom qui ens ha vingut a parlar de zones industrials eren veritables barbaritats, veritables monstres. O sigui, et posaven la relació del que suposava i era fer una ciutat, un polígon industrial que semblés una ciutat, una petita ciutat al costat de llocs, evidentment, que els hi són molt favorables, com és l'autopista i al costat de la C-60 o en el frontal de Santa Agnès. El frontal de Santa Agnès ha quedat del dret i del revés sempre marcat, que allò no pot ser mai un bon lloc, no? I crec que ho hem dit tots, però ho hem defensat, diguem-ne, des d'aquest govern, en les dues possibilitats que hi ha hagut d'aturar qualsevol cosa d'allà, no? Per tant, sí, però amb molt de seny i sobretot molt consultat. Si ho fem a través del POU, evidentment, amb els processos participatius, la societat podrà dir la seva. Senyora Pujol, una mica crec que aquest tema industrial és més del tercer bloc. Sí, tindrem oportunitat de parlar tant de promoció del comerç com de promoció industrial. Jo crec que el tema del manteniment de la via pública és molt important i sobretot jo crec que té com dos eixos. El manteniment de la via pública, de la gran via pública, o sigui, de tot el que seria el pla director de voreres, d'asfaltats, d'enllumenat, clavegueram inclòs, i després hi ha les petites reparacions que nosaltres plantegem que es plantegin des de dues perspectives. Fer un bon contracte de manteniment de la via pública i després tenir una brigada adequada a la dimensió del nostre municipi. Tenim la Roca, tenim Santa Agnès, tenim la Torreta i necessitem una brigada dimensionada perquè pugui atendre les reparacions del dia a dia. Més gran de la que hi ha ara, entenc que vol dir, no? Sí, ara tenim 3 persones a la brigada. I quantes creu que hi hauria d'haver-hi? Per nosaltres l'ideal seria que siguessin 9, o sigui, 2, 2 i 2 i després potser els caps de brigada, serien 6 més els caps, 9, 3 a cada nucli, i que aquesta brigada pogués atendre el dia a dia del ciutadà, mitjançant un contacte directe amb un correu electrònic o amb un WhatsApp, que els petits arranjaments es poguessin atendre de manera ràpida, perquè una de les grans demandes del ciutadà és que de vegades petites coses les anem deixant i acaben convertint-se en grans coses. Hi havia torn de paraula demanat, no sé si per parlar de via pública o enllaça amb el del pla general. ¿Y cómo se hace el plan general? Es insistir en el plan general. El único que estuvo aquí cuando se aprobó el plan general del año 91 fuimos nosotros, y nosotros fuimos los únicos que votamos que no. ¿Por qué votamos que no? Porque nos lleva al modelo de pueblo que tenemos ahora. Y ese es el modelo de pueblo que no queremos. Tampoco queremos un modelo de pueblo donde nos sean polígonos y polígonos y polígonos y nos convirtamos en algunos otros pueblos de la comarca que ya lo padecen. No queremos eso, seguimos creyendo que toda la parte de Santa Agnès que pertenece en caso debe de ser agrícola y sostenible, y eso es innegociable en cualquier caso. Por lo tanto, esa es una de las razones por las que queremos ser importantes en este mandato, para poder no hacer el acto simbólico de votar no, el único de plenario que votó no en el 91 fuimos nosotros. Y sobre el tema de la vía pública, a ver, el tema de la Roca, el mantenimiento, lo estamos viendo, lo habéis padecido todos, por lo tanto, creo que ahí estamos todos de acuerdo, necesitamos un plan director. Pero, no solo es importante la superficie, aquí en la Roca se hizo la renovación del Carrer Cataluña y no se cambió el alcantarillado, por ejemplo. Se han cambiado todo el tema del alumbrado del municipio y ahora nos tenemos que gastar 1 millón y pico de euros en el tema del alumbrado de Santa Agnès. O sea, tengamos un buen plan director con un buen estudio y que nos diga a dónde tenemos que ir y cómo tenemos que ir. Senyor García i senyor Gil. Sí. A veure, jo quan parlava de generar terreny industrial no estava parlant de macroprojectes, estava parlant de terrenys perquè es puguin implantar empreses
de la majoria que tenim en aquest país, que són petites i mitjanes empreses. Home, si se'n planta alguna que estigui una miqueta gran, doncs tampoc no direm que no, però la idea seria aquesta, és a dir, no macroprojectes, que quan vam estar a govern també vam veure uns quants i eren realment bogeries, sinó precisament generar perquè es puguin instal·lar moltes empreses i puguin generar molts llocs de treball. I per l'altra banda, sobre el tema del manteniment de la via pública, estic totalment d'acord que el que ha de dirigir la renovació dels carrers és el clavegueram. Ho hem patit durant anys i encara ho estem patint a la Torreta, ara ho hem vist també a la Roca, a més amb els problemes de mobilitat que crea quan l'única carrer de sortida cap a Vilanova queda tallat per un problema de clavegueram. I jo crec que més que fer diversos plans d'enllumenat, etc., el que cal fer és un pla de reurbanització, és a dir, pensar integralment com volem aquests carrers i prenent com a guia el pla director de clavegueram, començar per aquí, i quan renovem el clavegueram, doncs renovem el carrer sencer. Això, evidentment, serà un procés d'anys. Gràcies, senyor García. Senyor Gil? Sí, també sabem la realitat, que és que si ho fem així i fem un pla integral, quan toquem una cosa i l'hem de tocar tota, els metres que podrem fer seran molt pocs. I això econòmicament, per molt que després diguem que tenim aquesta quantitat de diners, això es gasta en 2 dies, perquè tenim l'exemple mateix del clavegueram substitució del carrer Costa Brava, des de l'hotel Ciutat de Granollers a la rotonda de baix, quasi 900.000 euros. Només canviar un clavegueram, que és una rasa de potser 80-90 centímetres. Imaginem-nos el que això suposarà, però estem d'acord, ho hem dit. I hem de treballar conjuntament, però aquestes coses ja estan començades, perquè el pla director del clavegueram ja està encarregat al Consell, al Consorci del Besòs Tordera, perquè com a govern ja ho sabíem i ho hem apretat. El pla director de l'enllumenat públic també està encarregat i, per tant, és una eina que ja tenim avançada. Per tant, el proper mandat estem deixant molta feina a punt d'acabar, d'aprovar. És com el que parlàvem del pla local d'habitatge. El pla local d'habitatge només faltava haver-lo pogut portar a un ple, que no vam arribar a temps, o a una comissió, o a una junta de govern local i poder-lo aprovar. No és el mateix tenir-lo aprovat i que el proper govern ja pugui començar, perquè a més és un pla local d'habitatge que vam treballar conjuntament i crec que tothom estarem d'acord que s'ha de tirar endavant. És el que ens ha fet la Diputació sobre les nostres peticions i, per tant, hi ha molta feina embastada. No? Senyor Gil, és que veig el senyor Martín que va fent cares així quan ha dit que ho van treballar plegats. Sí, és veritat que se nos presentó el plan de vivienda, que era un refrito del plan de vivienda del año 2006 y que ocupaba como vivienda algunos equipamientos donde ahí sí que los partidos no estamos de acuerdo. Por ejemplo, la caserna iba a vivienda pública y ahí creo que no estamos de acuerdo. Y había, me parece que estaba hasta el escorxador, si no recuerdo mal, que también iba como habitatge. Quiero decir que ahí sí que hay zonas de fricción entre los distintos partidos, Albert. Bueno. És una cosa que fins ara no s'havia fet. Per tant, si hi ha friccions, es poden arreglar. Des de 2006. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que és el moment de tancar aquest bloc. A més, s'han apuntat algunes pistes sobre el bloc, sobre el segon bloc d'aquest debat. Sí, a més, han sortit alguns temes, comerç, indústria, que tindrem l'oportunitat de debatre-ho també en el bloc 3, en aquest cas. Passem al bloc 2, sí, dedicat als equipaments. Disculpeu. Bloc 2 dedicat als equipaments. Saben que, sobretot, podríem dir que hi ha 3 col·lectius a la Roca que fa molts anys que demanen poder tenir millors equipaments o simplement directament poder tenir un equipament per poder-lo utilitzar. Ens referim en el cas de la gent gran, ens referim també en el cas dels joves i ens referim també en el cas de les entitats que precisament durant aquests últims mesos un grup d'entitats de la Roca està en vaga precisament per fer aquesta reclamació. Obrim aquest bloc, tenen un primer minut per posar sobre la taula les seves propostes, com solucionarien aquestes demandes. Aquest bloc 2 l'obre a Marta Pujol, de Junts per la Roca. Endavant. Bé, és cert que hi ha aquesta necessitat social en totes les edats, pràcticament. Nosaltres posem especial èmfasi en la gent gran, perquè la gent gran és un col·lectiu que jo crec que hem de respectar especialment, també per la seva fragilitat. O sigui, quan tu arribes a gran, doncs ets més fràgil, per tant, necessites un punt de referència i creiem que és molt important. Nosaltres,
que des de la pandèmia que tenim els casals de la gent gran tancats, a la Torreta i a Santa Agnès tenim espai, però a la Roca, a més, ara no tenim espai. Però nosaltres, jo crec que hem de fer un pas endavant amb el casal amb els espais de la gent gran, i crec que hem de treballar per tenir un espai més dotacional, que sigui en model centre de dia, amb centre de dia amb places concertades, o un model que no calgui el concert, però que sí que hi hagin serveis com menjador, com bugaderia, que doni servei a aquesta gent gran. Els joves també necessiten... La joventut, sobretot la primera, la jove, els adolescents, és un moment important, sí, segur, a la seva vida, i ens hem de, i llavors també el de les entitats, que ha ocupat molt aquest últim mesos de mandat. Després podrà tornar, sí, a parlar. Gràcies. Paco García, del PSC, del seu torn. Bé, nosaltres ja ho hem vingut repetint des de fa mesos en els plans municipals, que el que s'ha de fer abans que res és obrir els casals d'avis. És vergonyós que siguem l'únic poble de Catalunya que tenim els casals d'avis tancats. Per molt que s'hagi fet un canvi de model, els casals d'avis haurien d'estar oberts perquè puguin utilitzar els equipaments. És a dir, tenim uns avis que poden fer qualsevol tipus d'activitat excepte accedir als seus casals. I evidentment a la Roca Centre el que cal fer, i d'una manera bastant immediata, és iniciar tot el projecte per construir un casal d'avis nou amb un centre de dia, que és un projecte que ja estava previst l'any 2006-2007 i que va quedar paralitzat pels governs posteriors. És a dir, això ho tenim claríssim i és per on s'ha de començar. I el segon element és l'altra franja d'edat, que són els casals de joves, que també s'han de tornar a activar. Doncs després, si vol, en segueix parlant. Dani Martín, de la Roca en Comú. Jo, per edat, estoy a favor de que del casal d'avis. Además, nos alegra, ¿no?, el escuchar que todo el mundo está de acuerdo en que vayamos a abrir un casal de avis con viviendas dotacionales, con un centro de día. Nos gusta, porque esto ya nosotros lo hablábamos casi hace 20 años. Por lo tanto, ahí nos encontrarán, ahí colaboraremos, no tenemos ningún problema. Evidentemente, vamos hacia la parte de las entidades que están reclamando nuevos espacios, que parece como si fuera lo sumum que hay ahora. Yo creo que aquí ha habido una avinencia entre todos los partidos, que hicimos más o menos una reflexión entre todos nosotros para ver qué podíamos hacer, y creo que el ayuntamiento ha encontrado una respuesta provisional, y que luego entre todos, en cuanto podamos, lo que tenemos que buscar es una solución definitiva con la ayuda, con la colaboración de las entidades. Tanquem aquesta ronda amb vostè, senyor Gil. Bé, nosaltres parlem dels espais grans. Això és un tema, com deia en Paco, que estava, s'hauria d'haver obert els espais de... Però nosaltres hem anat més enllà, parlem d'un espai gran, un espai, com dèiem l'altre dia, basat en el que és el típic ateneu de poble, el que tots els pobles hem tingut sempre, un espai generacional on al matí es pugui fer servir per la gent gran, per la gent que vol fer servir aquell espai per algunes coses, al migdia es pugui fer servir, incloent-hi aquests nois i noies que surten de l'institut però que tenen interès també de fer servir un espai, que al vespre es pugui utilitzar, o tarda vespre, per algun altre tema de generacional, no? Però aquest contacte, aquest espai ha de ser així. És un espai que ho seguim dient, amb tots els espais que nosaltres proposem, sempre voldrem que hi hagi la màxima utilització, que la màxima hora del dia es pugui fer servir i s'utilitzi, perquè si no veiem que ens fem unes inversions, en alguns casos es proposaran, que seran molt, molt, molt curtes. I amb això que deies, totalment d'acord, les entitats hem d'anar a fer espais per elles. Vinga, seguim. Doncs qui vol torn de paraula? Senyor García i senyora Pujol després. A veure, jo estic d'acord en que hem d'anar a tenir uns espais, uns equipaments on tinguem una ampliació de l'horari d'utilització. Possiblement diferents franges horaris signifiquen diferents franges d'edats que han d'utilitzar aquests espais, i això no és únicament els casals d'avis o els centres culturals, sinó també podríem parlar de les escoles, que estan, degut a la baixada de la demografia, estan cada cop menys utilitzades. Però el problema de fons és que els casals d'avis continuen tancats. Sí, sí. És a dir, a veure, molt bé que canviem de model, molt bé que ampliem els horaris, molt bé que ampliem les franges d'edats, però el fet és que la gent gran del nostre municipi no pot utilitzar els espais que els estan destinats. En aquests moments, a la Roca Centre, per les obres que s'estan fent a Can Torrents, l'espai està tancat, però a Can Tàpies,
A la Torreta no hi ha cap mena de problema perquè puguin utilitzar aquests espais. De fet, els utilitzen, vull dir, no s'utilitza com a tal, però les pròpies entitats les utilitzen. Només dic això, vull dir que no és que estiguin tancats, ho utilitzen. Senyora Pujol, havia demanat la paraula. Mica, quan parlem del casal de la gent gran, el Dani diu fa 20 anys que ja en parlàvem, en 20 anys han passat tantes coses a nivell demogràfic i l'envelliment és tan diferent al que ens plantejàvem fa 30 anys que jo crec que ara passem d'una situació d'autonomia a dependència en dos dies. O sigui, la gent gran cada cop és més autònoma, més gran, però el que deixa de ser autònom de seguida passa a ser dependent molt ràpidament. Per tant, sí que hi ha d'haver espais de trobada, però que poden ser espais culturals, socials, lúdics, que hi puguem anar tots, però sí que és veritat que la gent gran necessita un espai dotacional que respongui a les seves necessitats quan comença a passar aquesta primera fase de dependència. El model social és diferent, els fills treballem molt, molts treballem fora, els nostres fills possiblement no treballaran ni al país, sinó que hauran anat a treballar fora, per tant, necessitem un model que sigui molt més assistencial. Reforçar el SAT és molt important perquè vivim en un poble i encara el fet de quedar-se a casa és molt important per la gent gran. Jo crec que tots volem quedar-nos a casa fins que l'últim dia. Per tant, el servei d'atenció domiciliària és importantíssim, igual que el centre de dia. Però el centre, si pensem en un espai per la gent gran per donar-li resposta a les seves necessitats, han de ser espais que responguin a aquesta dependència. Gràcies, senyora Pujol. Senyor Gil, senyor Martín i senyor García. Bé, lligat a això que dius, estem d'acord. Nosaltres ho valorem també amb el model que també la Generalitat està treballant, que és aquests espais de serveis. Uns espais on la gent que necessita, i cada un necessita un servei diferent, va a buscar-lo. O potser no es dona ni en el mateix espai, sinó que això es dona a través d'una vinguda a casa o directament de que depèn quin servei el fas amb algú del poble, algú que ja té previst donar aquest servei, mitjançant, evidentment, aquest servei complet. No? Això és un canvi també de model i és un canvi del que parlem de serà el centre de dia, serà el no sé què. Bé, haurem de veure-ho perquè a mi també m'agradarà saber si correrem molt, perquè alguns d'aquests espais que s'han anat dient d'on els posarem o on els voldreu posar cadascú, doncs, ostres, alguns per normativa actual no es pot, o s'haurà de fer una modificació del pla general, ni que sigui una modificació puntual, que també sabem que la Generalitat no ens ho posarà fàcil, perquè quan ens demana una modificació puntual, per exemple, pel que heu explicat de l'antic ajuntament, que allà hi va vivenda dotacional, si el volem canviar per una altra cosa, haurem de fer una modificació, i aquesta modificació tampoc serà ràpida. Vull dir, que ho hem d'agafar tot amb un global, no? És cert que anem de cara a eleccions i ho fem així, no? Gràcies, senyor Martín. Brevement. A mi, cuando escucho hablar de que vamos a construir un Ateneo, siempre me recuerda aquellas películas de Berlanga, con el Ateneo versus Casino. Y no me gustaría ver esa dicotomía en la roca. Lo de casino me gustaría no volver a recordarlo nunca más en nuestro pueblo. Con el tema de que en 20 años pasas muchas cosas. Anava a dir algo, oi? No, anava a dir que no és el mateix el casino que l'Ateneu. Ho deia per aclarir la broma del Dani. En quant també el que suposa i un concepte de l'Ateneu. Ho deia per aclarir la broma del Dani. I ell el coneix perfectament, el que són els Ateneus de fa uns anys. L'he interromput, segueix. El alcalde sempre lo hace. A ver, ara m'habéis cortado. No, el tema era que, dice Marta, es que hace 20 años pasan muchas cosas. Sí, pasan. Hace 20 años, si yo no recuerdo mal, en La Roca había más de 90 personas mayores de 65 años, de los cuales el 30% eran dependientes. Y por eso se pensó en esas viviendas dotacionales. Y la verdad es que no es una idea que se me ocurriera a mí, no, tampoco soy tan iluminado ni tan adelantado. Fue una vecina del pueblo que me dijo, ostras, Dani, yo me estoy haciendo mayor y necesito esto. Y dijo, ostras, tenemos el local del antiguo ayuntamiento y Can Costalaira. Vamos a hacerlo allí y ahí viene el proceso. Si nosotros lo hubiéramos podido hacer hace 20 años, ahora probablemente estaríamos hablando del escalón superior, que sería un centro de día y luego una posible residencia. Pero que ahora, ¿qué pasa? Que estamos en la casilla de salida y creo que ahí estamos todos de acuerdo. Evidentemente, también se puso en su momento
en funcionamiento el servicio de atención domiciliaria, y es un servicio que, por desgracia, hay que seguir potenciando y que, por lo tanto, hay que seguir invirtiendo. Eso estamos todos de acuerdo. Gracias, señor Martín. ¿Qué volia dir? No, va, que abans l'he tallat. No, simplemente es esto, que hemos perdido 20 años. Que hem de passar a l'acció, és que al final el que necessitem és lideratge i passar a l'acció, no parlar per l'acció. Si fa 20 anys haguéssim passat a l'acció, és el que diu el Dani, ara estaríem parlant d'un model superior, tindríem un casal dels avis, possiblement estaríem parlant d'aquest espai més dotacional, que servei de bugaderia, servei de menjador... Dotacional assistencial sanitari, vol dir, no? Exacte, i llavors el sanitari no tant, més social, però sí que aquestes coses que la gent gran necessita, doncs nosaltres des de l'administració oferir-los, però al final el que has de fer és un pas a l'acció i ja anirem evolucionant, però almenys començar. Última paraula que estava demanada i canviem de tema perquè volem introduir el tema de les entitats. Volem parlar de les entitats, senyor García. Sí, no, únicament subratllar que el tema de la gent gran no està únicament relacionada amb els equipaments i amb els serveis que es donen directament a la gent gran, sinó que també el que s'hauria de fer des de l'Ajuntament i que nosaltres proposem és fer un programa d'ajuda a les famílies que atenen a les persones dependents. Perquè moltes vegades les persones dependents estan ben ateses perquè tenen la família, tenen el SAT i tenen altres serveis als quals poden accedir, però en canvi són les cuidadores, perquè normalment són les dones, cuidadores les que necessiten aquesta atenció addicional, que ja existeixen alguns recursos, però que des de l'Ajuntament també es podria impulsar un pla per ajudar aquestes persones. Gràcies. Tanquem el tema gent gran, passem a entitats i a joves. No sé qui vol agafar la paraula. Propostes, tema equipaments i entitats. Alguna cosa tindran a dir, dic jo, eh? Jo crec que tots tenim molt a dir, però també és veritat, o sigui, tots tenim la nostra idea d'on, el nostre projecte per les entitats, però sí que és cert que des que va haver-hi en un plenari van venir les entitats, van entrar una moció, vam arribar a un acord en què el govern, el plenari que hi ha ara i el plenari que entrés després de les eleccions, hi havia d'haver-hi un compromís, bueno, hem fet una taula de treball en paritària, amb entitats i política, en la que ens hem compromès a treballar conjuntament i a buscar quin és l'espai, posar sobre la taula la possibilitat d'espais, els equipaments que tenim ara. Però aquest tema, doncs, no volen que entri en campanya. Sí, no, no, sí, però que de fet tenim un compromís que treballarem conjuntament, que jo puc dir que nosaltres junts proposem l'antic escorxador, segurament tots tenen el seu, però hi ha un compromís de treballar-ho conjuntament. Però m'agradaria escoltar propostes. Bueno, perdó, perdó. Senyor Gil. No, no, jo totalment d'acord. Que estiguem d'acord amb l'antic escorxador. Nosaltres fa anys i anys que diem que és l'antic escorxador el lloc idoni. Per tant, estem d'acord. I nosaltres apostarem per l'antic escorxador. I si no és possible fer l'antic escorxador perquè els números no sumen, doncs ja veurem on hi anem. Però nosaltres tenim clar que aquell espai és un espai que s'ha de recuperar. I evidentment no és senzill, perquè és el que dèiem, això també comporta una modificació del pla general. Encara que s'hagi treballat amb el Departament de Territori de la Generalitat i ho entenguin i ja no tinguem el no aquell que teníem històricament. Està bé. Per tant, quanta més gent el reivindiquem, millor, perquè això voldrà dir que el podrem tirar endavant. Lligat també a un edifici, perquè allò no n'hi haurà prou. Llavors, un edifici sencer pensat i creat per les entitats, amb la seva realitat i amb les seves necessitats. No amb el que nosaltres creguem que els pot interessar, sinó amb el que sigui una realitat d'un bon funcionament. Senyor García, senyor Martín i després la senyora Pujol. Sí, jo crec que amb el tema de les entitats aquí, a veure, aquí hi ha un problema immediat, hi ha un problema de fons històric. És a dir, el problema immediat ha estat el desallotjament d'una nau que l'utilitzaven un grup molt determinat d'entitats, i en aquest cas, malgrat que estigui a l'oposició, i normalment sempre els critico que són molt lents i no són eficaços, l'Ajuntament ha actuat ràpid i ha aconseguit un local alternatiu que com a element transitori, fins que trobem una solució definitiva, a nosaltres ens sembla correcte. Després, com s'ha de solucionar el problema de fons de la inexistència de locals propis per les entitats? Nosaltres també tenim les nostres propostes, que a la Roca seria la utilització de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, a Sant Agnès la rectoria vella i a la Torreta, que és on no tenim un espai ja existent, doncs hauríem d'anar a buscar un espai, algun lloguer, aquest seria una miqueta més complicat i s'hauria de treballar més. Respecte a l'escorxador,
També estem d'acord que és un edifici que hauríem de treure del Pla de la Molinada per tal de poder utilitzar-lo. Per nosaltres pensem que igual aquí el millor seria que anés un casal de joves amb els serveis corresponents, però bueno, en tot cas aquest és un tema que podem acabar de dilucidar entre tots els que estiguem en el proper consistori. Senyor Martín. Con el tema de las entidades, históricamente, no viene de ahora, sino es histórico, todos los partidos hemos tenido la visión de que necesitamos un edificio. Lo que no nos hemos puesto de acuerdo nunca es dónde. Nunca. Siempre hemos tenido opiniones distintas. ¿Nosotros qué opinamos? Que el antiguo escorchado, si es posible, opinamos como Paco, que es una zona donde debería de ir a otra cosa que no fuera las entidades. Yo, para mí, es un edificio pequeño, es un edificio que primero tenemos el problema de la recalificación, después hay que rehabilitarlo y después hay que conservarlo. Sí, sí, pero por lo tanto, haurem de conservar qualsevol cosa que sí, fem. Pero el problema es que si lo tenemos que conservar nos va a generar, nos va a retrasar todo el proceso. Nos va a retrasar todo el proceso. La Clàudia volia fer una pregunta també. Tu primer o jo? Endavant, endavant. No, jo segueixo amb l'espai, ara mateix jo crec que no és important, perquè tenim el compromís de decidir-ho entre tots, posant els pros i els contres de cada un, la Guàrdia Civil de si està més allunyat, l'antic escorxador, si s'ha de fer una modificació puntual. O sigui, jo crec que això hem establert i ens hem compromès amb un fòrum de treball de decidir on. I jo una mica agafant el que deia el Paco, la Torreta i Sant Agnès també tenen entitats, també reivindiquen, i jo crec que allà Sant Agnès tenim la rectoria vella, però potser en el casal dels joves, amb una obra més petita i no de tanta envergadura, podríem habilitar un espai d'aquests que en uns moments hi poguessin anar les entitats i en altres moments hi poguessin anar els joves, i la Torreta és cert que potser fent una actuació molt concreta a la terrassa del centre cultural a dalt, que dona en l'eix cívic, habilitaríem un altre espai que també ara de moment només per les trobades ens donaria sortida, i llavors sí que és cert que necessitem un magatzem pels trastos. Més enllà del tema equipament, sí que voldria llançar la pregunta de com tenen previst gestionar el tema. Les entitats, un grup d'entitats està en vaga, les festes majors no queden gaire setmanes perquè arribin. Quines són les propostes per gestionar aquesta situació i per desencallar aquest tema? Jo crec que les entitats tenen més ganes que nosaltres de poder deixar aquesta situació d'aturada i de reivindicació, perquè ells són els primers que tenen ganes de fer coses. Jo crec que amb la trobada d'aquest espai que des del govern i també d'acord amb ells, és un espai que ens sembla bé amb alguna proposta concreta que crec que ens han passat aquesta setmana, de quines són les necessitats també de trobar-se a nivell de reunions, podrem trobar altres edificis. Jo crec que arribarem, espero i vull, o amb un acord. Havia demanat la paraula fa estona. Tot això és complex de gestionar. Les pròpies entitats ho saben i tothom ho sap. Nosaltres també tenim una realitat que és la creació d'una escola de música que era molt petiteta dintre el centre cultural i que hi anava molt poqueta gent i que era un tipus d'escola de música que no hi havia una... Bé, en aquell moment no hi havia molts usuaris, es va fer el canvi, l'escola de música es va quedar molta part del centre cultural, això també ha posat un problema amb que les entitats que necessiten aquell espai potser no tenen totes les hores que els hi voldríem donar i que necessitarien, o que ara mateix amb la situació d'aquesta empresa que ens va deixar en l'obra de Can Torrents, doncs els avis s'hagin de reunir i fer les seves trobades i coses en el centre cultural. Però clar, això ara és gestionar el moment. Però el que sí que hem de tenir clar és que nosaltres necessitem a les entitats, les necessitem i necessitem que les entitats facin festa major. Però si no podem arribar a aquest acord o al que els hi podem proposar, i ara ja parlo com a plenari, dic, perquè aquella decisió va ser conjunta... S'atreveixen a posar un calendari? Perquè la solució a curt termini veig que hi ha acord. A llarg termini... El que passa és que el calendari aquest és difícil perquè el que nosaltres hem exposat i hem proposat
potser no és suficient per les entitats. No? Llavors, hem de veure fins on som capaços d'arribar amb donar aquesta intenció nostra, que és, jo parlo per, crec, bueno, parlo per, evidentment parlo per mi, però vull dir que en podíem estar d'acord amb el fet de que hem de buscar una solució perquè ni a ells ni a nosaltres, però sobretot el més important és que no li interessa al poble. O sigui, el que està passant a dia d'avui és que una aturada així afecta a nosaltres com a govern i als companys de no govern, però no és això. O sigui, això afecta en el poble i entenem que necessitem trobar una solució que ho desllorigui. Últimes intervencions d'aquest bloc, per tancar, en tot cas, senyora Pujol. Una mica ja ho he dit, que jo crec que les entitats són les primeres que tenen ganes de treballar amb el poble i pel poble, i crec que en un moment de negociació com el que estem ara ens hem d'oblidar de les línies vermelles, tant per part de les entitats com per part del plenari. Hem de buscar línies roses, si més no, que siguin salvables. I bueno, si hem d'iniciar un procés de negociació, no només per ara, sinó que més a llarg termini per decidir què volem, al final hem de ser tots, bueno, pues negociar i cedir per un costat, cedir per l'altre i al final arribar a punts d'acord, sobretot pel bé del poble. Gràcies, al final... senyor García, després senyor Martí. Sí, a veure, és que jo crec que ara mateix les entitats van presentar una moció al ple que va ser aprovada per unanimitat, on ja s'establia una mica un calendari d'actuacions. Jo crec que, ja dic, el problema immediat està encarrilat i bueno, es trigaran unes setmanes o un parell de mesos en solucionar tots els problemes i tots els detalls, però està encarrilat i ja ens vam comprometre totes les formacions que estem al plenari de treballar per trobar unes solucions definitives amb l'horitzó de final de mandat. Llavors, bueno, ja negociarem els que hi siguem, doncs, on s'ubiquen aquestes solucions definitives. Gràcies. I per tancar, senyor Martín. Yo creo que en este caso el gobierno ha hablado en nombre del plenario, de los 15 que formamos el plenario, y ahora quien le toca es a las entidades, es lo que dice Marta, ¿no? El ayuntamiento ya ha dado una solución provisional y ahora las entidades deben también de flexibilizar un poco su postura. O sea, las posturas de máximos a lo que llevan son a enfrentamientos, nunca llevan acuerdos. Y ahora el equipo de gobierno, yo creo que es en nombre de los 15 del plenario, está intentando solucionar el problema inmediato y lo más a corto plazo solucionaremos el problema. Molt bé, senyor Martín, doncs amb la seva intervenció tanquem aquest segon bloc, fem un minut de pausa i ens hi tornem a posar. Un minut en la tele. Hola de nou, seguim aquí al plató gran de Vallès Oriental Televisió, avui amb debat electoral amb els candidats i la candidata a l'alcaldia de la Roca del Vallès. Sí, i ara obrim bloc 3, un bloc que volem dedicar a l'economia i a la gestió econòmica. El govern que surti d'aquestes eleccions municipals entrarà en un ajuntament amb pressupost prorrogat, amb un romanent de tresoreria proper als 18 milions d'euros. Ens agradaria saber les seves opinions, com pretenen gestionar tots aquests diners. Voldríem també saber la seva opinió sobre les dimensions de la plantilla de treballadors municipals i conèixer també propostes. Ja en el primer bloc han començat a parlar una mica del tema comerç i indústria, ara tenen l'oportunitat d'aprofundir una mica més amb les propostes que tenen per dinamitzar aquests dos sectors. Té la paraula en aquest bloc 3 Paco García del PSC, endavant. Gràcies. A veure, tenir gairebé 18 milions d'euros de romanent de tresoreria no és una bona notícia, està molt bé tenir els diners a la caixa o als bancs, però no és una bona notícia i tampoc no és una bona notícia que estiguem amb un pressupost prorrogat, sobretot perquè en aquest mandat dels 4 pressupostos possibles únicament s'han aprovat 2. Hem estat 2 anys amb pressupostos prorrogats i a més sense fer cap mena de revisió completa de les ordenances fiscals, és a dir, de veure com tenim els ingressos. Ja en parlarem més endavant. I després, respecte a la plantilla, evidentment li falta musculatura
a la plantilla municipal, però sobretot el que s'ha de fer és una reorganització interna en profunditat que faci que l'estructura interna de l'Ajuntament no sigui un obstacle de la feina que fan els funcionaris i els treballadors públics. Dani Martín, de la Roca en Comú, el seu torn. Paco lo ha dicho todo. Lo único que apostillaremos es esos 17 millones muy largos, que llegan casi a 18, lo que debíamos hacer todos los partidos que estemos presentes en el plenario, y esperemos que seamos más de 15, es ponernos de acuerdo en intentar destinar la mayor parte que podamos en un presupuesto extraordinario en este ejercicio, antes de acabar este año, destinar lo más posible. ¿Por qué? Porque la parte que ha habido de dejar pasar con el tema del COVID y el tema de poder dedicar remanente de tesorería, gasto corriente y demás, se va a acabar. Se va a acabar. Con los presupuestos de este año, los que sean presupuestos para el año siguiente, se acabó esta parte y volveremos a la regla del gasto y volveremos al tema de la estabilidad presupuestaria y, por lo tanto, los ayuntamientos volveremos a estar collados en ese tema. Hay que ponerse de acuerdo y hay que poner el dinero a trabajar. Senyor Gil. Aquests diners, és evident que hi són, serviran per pagar moltes d'aquestes coses que hem fet en aquests altres dos blocs. Tot això que diem que farem, que ja veurem com ho farem, però sobretot com ho pagarem. Bé, doncs part i molt important és d'aquests diners. Evidentment no és una bona notícia tenir diners en el banc perquè no s'han dut a terme algunes coses, però ara, de tot això que estem dient que ens posem ràpid d'acord, hi haurà aquests recursos, però aquests recursos no han de servir només per fer grans compres o grans coses, han de servir per coses molt petites, fins i tot la rehabilitació del cementiri municipal, o el que nosaltres farem el dia següent, que és treballar un espai dintre d'aquí, del dol perinatal, perquè amb aquests diners també serveixen perquè famílies que han tingut una situació molt greu puguin agafar i tenir un espai on se'ls reculli, on se sentin ben tractats. No només aquestes grans inversions, el dia a dia es paga també així. Senyora Pujol, tanquem amb vostè aquesta primera ronda. Sí, en aquest punt per nosaltres és molt important. Portem molts mesos treballant amb el nostre projecte i nosaltres hem posat molt èmfasi en portar un equip de gent molt preparada per treballar en tots aquests reptes que tenim de futur. Nosaltres donem moltíssima importància a l'organització interna de l'Ajuntament perquè és evident que si no som capaços d'organitzar l'Ajuntament, de dimensionar-lo, no serem capaços de fer res del que ens estem proposant. Per tant, és important tenir regidors que sàpiguen de què estan parlant, que sàpiguen del que treballen i que siguin capaços de liderar políticament aquests canvis que hem de fer a l'Ajuntament, a nivell d'organigrama, a nivell de gestió municipal i a nivell del dia a dia. Molt bé, qui vol intervenir ara? Obrim el debat, senyor García. Sí, a veure, com sempre ens han demanat en altres blocs propostes concretes, nosaltres per aquesta reorganització interna tenim propostes concretes. La primera d'elles és la contractació d'un gerent, d'una persona, un professional de l'administració pública que faci de pont entre la direcció política, que és la que ha de marcar els objectius, les prioritats i les polítiques públiques que es volen implantar en el municipi, i que faci de pont amb l'estructura jurídica, administrativa i tècnica que, evidentment, també s'ha de reorganitzar perquè les àrees que tenim en aquests moments dintre de l'Ajuntament en molts casos estan molt descompensades respecte a funcions i respecte al personal. Senyor Gil. Bé, en aquest cas és una petició que se'ns va fer fins i tot de la Unió d'Associacions Veïnals en aquest mandat de que hi hagués un gerent, però un gerent ha d'estar dintre d'aquestes necessitats que tindrem d'agafar algunes places que a dia d'avui no hi són o que no estan dotades o que no s'havien previst dintre de tots els treballadors i treballadores. Està molt bé que diguem algunes coses, però s'hauran de crear aquestes places perquè són molt necessàries, perquè fins i tot des que el PP va fer la seva llei fa uns quants anys ja i ens va posar en aquesta situació de que fins i tot gent que s'ha jubilat no els hem pogut agafar. I de fet és cert, però fa mesos, bé, anys que hem governat plegats amb totes les regidories, i les regidories n'hi ha hagut coses que han sortit i no han sortit, però el lideratge polític hi ha sigut sempre, perquè unes regidories que han tingut plena autonomia, si no han fet coses, voldria dir que aquests regidors tampoc han sabut liderar. Per tant, no és un problema de govern, és un problema que moltes vegades, en la situació actual que tenim com a Ajuntament, no s'ha pogut tirar
tan ràpid com preteníem. Senyora Pujol. Bueno, jo segueixo defensant l'expertesa, o sigui, un equip polític que tingui una certa expertesa en l'administració pública i sigui capaç d'exercir aquest lideratge que crec que tots estem d'acord que hem de tenir. Pel que fa al gerent, jo no descarto la figura del gerent, però sí que és veritat que si hem d'esperar a tenir el gerent perquè l'Ajuntament funcioni, el següent debat estarem parlant del mateix que estem parlant ara. De tots els projectes que tenim sobre la taula estaran encara pendents. Per tant, l'organigrama fonamental, la valoració de llocs de treball clau, hem de tenir claríssim el que volem fer, però mentrestant hem de treballar amb el que tenim, hem de ser eficients, hem de fomentar l'eficiència. Tenim un ajuntament amb una plantilla que és la que tenim ara i aquesta plantilla hem d'impulsar amb el nostre lideratge que treballi per aconseguir el màxim possible, alhora que paral·lelament treballem per redimensionar-la i aconseguir aquests objectius potser una mica més ambiciosos, però és que si no treballem amb dues velocitats, al final tot seran paraules. Dani Martín. Es gracioso que estemos hablando de que el ayuntamiento que nacerá el 17 de junio de este año necesite políticos que lideren. Eso casi, si vas a la parte negativa, significa que los políticos no han liderado. Yo creo que eso no va por ahí. Yo lo que creo es que el Ayuntamiento de La Roca, desde hace muchos años, no tiene la dimensión que debería de tener y, por lo tanto, lo que ocurre es que desde hace muchos, muchos años el político deja de hacer funciones políticas de liderazgo y hace a veces funciones administrativas y funciones que no le corresponden. De ahí la importancia de que haya una figura técnica que se dedique a gestionar el día a día, y el político no tiene por qué gestionar el día a día. El político lo que tiene que marcar son directrices y objetivos que se deben de cumplir en un mandato. Se le llama gerente, llamémosle gerente, se llama CEO, me da igual. Lo que necesitamos es alguien técnico que lo lidere, y eso cuesta dinero. También tenemos que acabar con la evaluación de puestos de trabajo, porque el problema que tiene La Roca es que los... ¿Qué vol dir la valoración de llocs de feina? Hay una valoración de puestos de trabajo que han trabajado desde hace bastante tiempo los sindicatos de nuestro ayuntamiento y el gobierno actual, y es de ahí tiene que salir una plantilla con una valoración económica. Y luego eso va a incrementar, evidentemente, el capítulo 1. Val, paraules demanades... Sí, com s'implanta. Tenim tots... Paraules demanades, PSC, Junts i Esquerra. Senyor García. Sí, a veure, està clar que el fet de tenir o no tenir un gerent no significa que hagis de paralitzar l'Ajuntament fins que puguis tenir aquesta figura incorporada. Evidentment, s'ha de continuar fent la feina del dia a dia i, a ser possible, millor organització. Respecte al tema de lideratge polític, no el posaré en qüestió, però també hi ha una part molt important d'aquest lideratge polític, que és la transparència. És a dir, portem molts anys que en aquest Ajuntament no hi ha un pla d'actuació municipal. És a dir, no sabem, en aquest cas els grups de l'oposició, quines són les polítiques, quins són els projectes, quines són les idees que vol tirar endavant el govern. Llavors, de sobte, i això els he dit més d'una vegada amb temes que han passat pel ple, ens trobem amb temes dels quals no teníem notícia, que s'estaven treballant ni que s'estaven tirant endavant. I no és una qüestió de que el sistema exigint que el govern negociï i acordi amb l'oposició, perquè a vegades no és possible perquè no ens posem d'acord, però sí que hi ha una necessitat de transparència en quant a saber què s'està treballant i quins són els temes que realment l'equip de govern vol impulsar. Per això jo crec que és molt important que en el proper mandat una de les primeres coses que es facin al govern, sigui qui sigui la composició d'aquest govern, és que hi hagi un pla d'actuació municipal que sigui públic i que tots sabem a què es vol tirar endavant. Senyora Pujol. Això és lideratge, Paco, perquè, és a dir, tu has de tenir clar què vols fer en aquest mandat, tenir prioritats i començar i no sortir d'aquest camí, perquè és que com comencis a... ara vaig cap aquí, ara vaig cap allà, ara canvio d'opinió, ara al final sempre estàs allà mateix. Has de prendre decisions, has d'avançar, si surten entrebancs, buscar-hi solucions i al final tenir claríssim quin és el teu objectiu. I jo defenso que els regidors han de ser uns bons líders, perquè si el regidor no té clar el que vol, al final el treballador es perd. Senyor Gil? Bé, al final és cert, perquè això s'ha estat dient i ha sigut un discurs que ha anat escoltant-se. He sigut un alcalde que no he sabut liderar, o he sigut un alcalde que no he fet cas
i m'he imposat i, per tant, he liderat jo en el meu sentit. Per tant, és igual. Al final, el que nosaltres tenim clar és que l'obra de govern, estigui ben feta o mal feta, jo l'he liderat i me la faré meva. Tant les coses que han sortit bé seran per aquest alcalde i les coses que han sortit malament també, encara que no hagi tingut res a veure per l'autonomia de les regidories. Però això és lideratge. No és, si surt bé una cosa, és gràcies a mi, si surt malament és culpa dels altres. Perquè al final, nosaltres també hem de tenir clar que tots liderem, cada un amb els seus, en les seves àrees. I això també és important de dir-ho. Dani Martín. Albert ha sido un mal alcalde, ya lo digo yo. El tema del Ayuntamiento de La Roca es un tema muy complejo, ellos lo conocen mejor que yo. Es un tema de, no es de conocimiento, de desconocimiento de los concejales. Yo creo que, insisto, que el tema de La Roca es el poco músculo administrativo que hay, que al político le toca hacer cosas que no le corresponden, que no le tocan, y por lo tanto eso hace que estés dispersándote en funciones que no te tocan. Una de las primeras cosas que tenemos que hacer es ganar músculo y luego conseguir que no se nos vayan los profesionales, porque Marta luego supongo que lo dirá, que es el tema de donde más músculo ha ganado el ayuntamiento ha sido en la parte de economía, y en la parte de economía hemos llegado a tener, me parece que 5 personas en el departamento, o 4 como mínimo, y hemos tenido 4 interventores, hemos tenido 2 tesoreros, o sea, quiero decir, necesitamos técnicos, però que se queden. Clar. Gràcies. Parlaven abans de prioritats de mandat. Quines serien precisament aquestes prioritats de mandat, tenint en compte aquesta bossa que dèiem de prop de 18 milions d'euros de romanent? On s'haurien de gestionar aquests diners? On s'haurien de destinar? És evident que aquests 18 milions, la majoria són el romanent de tresoreria de despeses generals, va bàsicament per finançar les inversions, el pressupost d'inversions. Per tant, les inversions que abans hem parlat, els joves, la gent gran, el pla director de clavegram, totes aquestes inversions s'han de finançar d'aquests 18 milions d'euros. I l'altre dia, ja ho vam dir en el debat que vam fer allà a La Roca, la importància també del pressupost ordinari, d'allà on gastes el dia a dia, que per fer aquest organigrama, per fer aquesta valoració de llocs de treball, has de tenir el capítol 1 ben dotat per poder a pagar a tots aquests treballadors. I això vol dir que has de tenir majors ingressos. O sigui, has de tenir... És molt important que el Departament de Serveis Econòmics estigui ben dotat, perquè si tens algú que es dedica sobretot a revisar ingressos, a mirar padrons, a fer un estudi econòmic de l'IBI, de les escombraries, perquè ara mateix la taxa d'escombraries, el servei d'escombraries és absolutament deficitari, no cobrem el que hauríem de cobrar per cobrir aquest servei. Si ens volem plantejar models més sostenibles de recollida de residus, haurem d'incrementar els impostos, i això necessites algú que s'hi dediqui. Senyor Gil? Bé, no és que els vulguem tenir, és que tenim l'obligació. El 2025... Ja ens arriben, i el 2030 Europa ens obligarà. Per tant, no hi ha cap manera de dir si ens ve de... No, és que s'ha de fer sí o sí. És una feina que ja s'hauria d'haver estat també treballant. Les àrees, el que dèiem, s'han de corresponsabilitzar també d'aquestes coses. Però la nostra realitat és que aquests diners s'han de posar. S'han de posar també en inversió i s'han de posar en coses. En aquest mandat teníem l'oportunitat d'haver comprat una de les fàbriques centrals del municipi i no ho vam fer, perquè no ens vam posar d'acord. Potser en aquell dia sí que faltava el lideratge de no fer cas i dir tirarem endavant la compra del pa torrat, el que la gent coneix així. Bé, potser aquest és el que jo diria que és el màxim exponent de no haver liderat i imposat fins i tot la voluntat, perquè era una cosa evident que ens aniria bé, no? Però bé, les coses passen, però segur que aquest tren el podrem tornar a reprendre. Breument, senyora Pujol, i després el senyor Martín. M'havia demanat parlar. Agafo l'últim que ha dit l'Albert, de la compra del pa torrat. S'ha d'explicar perquè Junts no va voler comprar el pa torrat, perquè aquesta fàbrica està en una unitat d'actuació que ara mateix té totes les llicències de caigudes. Per tant, només ens serviria de magatzem, i el que necessitem magatzem, però necessitem un espai de cohesió de tot el poble, per les entitats. I sabem que això ara mateix, avui en dia, no es pot fer. Per tant, per això vam dir que no, tot s'ha d'explicar.
per al·lusions i després ja reparteixo, sí, senyor per, Gil. És cert, i també perquè en aquell moment dèiem que havíem de posar recursos en els carrers i fer primer sí. obra en el carrer abans de que fer sí. una inversió, tot i que estava ja plantejat. Aquestes inversions que s'han anat fent en el mandat, vull dir que a vegades també ho hem d'explicar tot. Les coses les barregem i ara la realitat és que és cert que estaria de magatzem, però és cert que tindríem un magatzem per tot el que no tenim i potser per altres coses, ja. El que deies, Albert, nosaltres vam liderar el no voler comprar la fàbrica del Pa Torrat i tu com a alcalde podies haver-la comprat i exercir el teu lideratge i en aquell moment no va ser així. Exacte, exacte, pel tema de responsabilitat que hi havia d'haver un govern. Senyor Martín. Por cierto, ellos están hablando de un tema que al menos yo no tenía ni idea. Por lo tanto, y nos hubiera gustado estar en el debate, pero no lo teníamos. Bueno, está bien que va a ser un tema que es va a hablar a nivel de gobierno y que no va a surtir más, no va a arribar al plan. Hubiera sido bueno que a lo mejor se hubiera socializado y hubiéramos encontrado apoyos o no apoyos en esa toma de decisiones. A mí me gustaría simplemente apostillar una cosa sobre el tema de estos 17 millones y pico mil. Digo 17 y no 18 porque no quiero que Paco luego me diga... 17 millones 130 mil. Es que... Ens agradaria parlar una mica de comerç, també, sí, d'industria. Sí, no, no. Solo es una pequeña cosa. Dentro de estas partidas que componen, tenemos también que pensar no solo en el gasto corriente, sino en las partidas de gasto vinculado. O sea, que realmente estamos hablando de 17 y pico mil y no son 17 y pico mil. Vale, simplemente. Senyor García, i passem a parlar sí. de comerç i indústria. Bueno, jo reafirmo el que diu el company Dani. Ha estat bé aquí en el debat assabentar-nos del tema aquest del Pa Torrat. També és cert que quan es va aprovar el pressupost de l'any 2022, que ara tenim prorrogat, jo vaig preguntar reiteradament a què dedicaríem la partida que hi havia de 2 milions i pico per compra de patrimoni i ni l'alcalde ni la regidora dels serveis econòmics van donar una resposta de què es dedicaria. Llavors, bueno, i continuant amb el tema de què estàvem parlant, per exercir aquest lideratge i perquè, evidentment, primer, ni tot el que portem tots en els programes electorals es podrà realitzar en un mandat i després el que es pugui realitzar en el mandat també estarà condicionat pels pactes postelectorals, perquè difícilment cap partit tindrem una majoria absoluta en el consistori, doncs per això precisament és important tenir un pla d'actuació municipal en què acabis de concretar què es podrà fer, qui ho farà i amb quins recursos econòmics ho farem. 30 segons per acabar, això. No es va dir perquè això ja estava descartat, perquè com a govern no hi havia hagut l'acord i, per tant, com no hi havia un acord de govern, aquí es va acabar, i és cert, no, i per tant no va sortir d'aquí. Fixin-se, si no hem dit res, fins que a vegades, clar, els lideratge, també a vegades també. I l'altre és, en aquest cas, li vam explicar que això anava per intentar comprar una nau, pisos locals, perquè necessitem per l'Ajuntament. Aquests 2 milions, em refereixo. Tenim pocs minuts, acabem el bloc per això parlant de comerç i d'indústria. Si volen recuperar alguna de les idees que durant el bloc ja havien avançat, senyora Pujol. Bé, jo coincideixo bastant en el posicionament del Paco en el tema d'aprofitar les oportunitats de creixement econòmic que tinguem al municipi, perquè al final riquesa és igual a oportunitats, i si alguna cosa necessita el municipi són oportunitats laborals, oportunitats d'habitatge. Si tenim uns polígons industrials que funcionen bé, si donem atenció a aquests polígons, que és cert que no hem fet unes polítiques de promoció dels nostres espais, que són els polígons d'activitat econòmica, tal com les hauríem d'haver fet, ja no només a nivell de dinamització, que això sí que correspondria més a la part més de dinamització econòmica, sinó a la part d'atenció a la pròpia infraestructura del polígon, no aconseguirem generar aquests ingressos que són importantíssims pel poble. Senyor García. Sí, a veure, no reiteraré el que he dit abans sobre el tema de la indústria, però jo crec que aquí també en aquest bloc hi ha un tema molt important que crec que no està prou desenvolupat a la Roca, que és el tema del turisme. És a dir, tenim una atracció turística que és la segona o la primera més important de Catalunya en funció de l'any, i en canvi no hem estat mai capaços d'oferir una oferta d'altre tipus d'activitat per tota aquesta població que arriba. Parlarem ara en l'últim bloc. Introduïm el quart bloc, si volen. Sí.
Sí, passem tots al quart bloc, que precisament estava dedicat a això, a medi ambient i turisme. Són dos àmbits un pèl diferents, però esperem tenir temps de parlar de tots dos. En el cas de medi ambient, la Roca del Vallès té un entorn natural important. Aquí també voldríem parlar, sobretot, del tema transició energètica, quines accions s'han de dur a terme al municipi cap a una mobilitat més sostenible, cap a l'energia verda en general. I en el cas del turisme, ara ho avançava, la Roca del Vallès és un municipi turístic des d'aquest mandat en tota la seva totalitat. Gairebé 4 milions de persones visiten el centre comercial La Roca Village cada any. Què pot fer l'Ajuntament per fer que tots aquests visitants gaudeixin de La Roca més enllà d'aquest centre comercial? No sé qui vol començar, qui vol obrir el bloc. El bloc, disculpa. Exactament. A mi em va passar també. Exactament. Dani Martín, obre aquest quart bloc, endavant. Es gracioso que nos toque este tema a nosotros cuando los únicos que votamos en contra de que La Roca fuera municipio turístico fuimos nosotros. Pero bueno, saldremos como podamos. No, a ver, evidentemente nosotros tenemos aquel problema ya pasó. Nosotros tenemos un problema, que sí, La Roca es municipio turístico, pero parece ser que solo es municipio turístico La Roca Village. Sales de ahí y la vida de La Roca ha cambiado en algo gracias a La Roca Village. Realmente sí. En el tema de los problemas de tráfico que tenemos en Santa Agnès y los despistados que van para arriba y para abajo. Eso es lo negativo. Lo positivo es que todo el mundo paga IAE y eso es una parte positiva. ¿Qué debemos de intentar? Yo creo que una vez que ya más o menos nos hemos puesto de acuerdo que sí, que vale, aceptamos barco, municipio turístico, debemos de activar políticas que permitan que esos visitantes se queden en La Roca. ¿Por dónde pasa eso? Pasa por permitir que haya toda una oferta de restauración, que haya toda una oferta... Senyor Martí, tindrà l'oportunitat de desenvolupar més el discurs de seguida. Senyor Gil, és el seu torn. Bé, municipi turístic, sabem el que ha suposat, sabem el que va comportar, sabem els problemes que hi ha hagut. També és veritat que ara amb no tenir el peatge també ha canviat l'afluència i les molèsties pels veïns i veïnes de Santa Agnès. Sabem el que comporta, no només comporta aquests, sinó que també comporta un conveni que es va negociar ja fa uns anys, com diu el Dani. Jo me'n recordo perquè aquelles negociacions van ser molt dures i molt intenses, fins i tot jo me'n vaig anar d'una reunió negociant aquell conveni. Vam aconseguir més diners i, per tant, això era una bona notícia. La nostra realitat també és el que volem com a municipi. Nosaltres volem crear el que tenim un referent a la comarca, no? Ja és la nostra comunitat energètica local. Tenim un referent a nivell comarcal, però és que no és comarcal, és europeu, que és Caldes. Caldes ha aconseguit que les seves teulades donin llum en els seus equipaments, donin llum a qui no en té. Se li ha acabat el minut, senyor Gil. Després podrà recuperar aquest tema. Senyora Pujol, endavant. Jo crec que aquest bloc és un bloc molt de reptes. És un bloc important. La transició energètica i mobilitat sostenible, les ODS de l'any 2030 ens obliguen a moltes coses. Malauradament, la sostenibilitat és cara, perquè adaptar-nos a les noves exigències té un cost i un cost elevat. Això va lligat amb el punt anterior, per tant, és un repte important. A mi m'agradaria fer especial èmfasi en el tema aquí parlem del castell i el turisme, que abans hem apuntat al Dani. S'han de generar sinergies entre el patrimoni cultural que tenim al municipi, ruta prehistòrica, castell, que no és nostre, però que l'hem d'aprofitar, entorn natural, som poble del Parc Serralada de Litoral. Jo crec que hem de fer que La Roca sigui atractiu al visitant i que no només de la Roca Village, i que no només vingui a comprar, sinó que vegi com a La Roca com una oportunitat. Per tant, hem de treballar en aquesta línia. Jo crec que és important que poguéssim tenir un hotel que permetés una pernocta al visitant, que el visitant pogués venir a comprar, però que també es pogués quedar i l'endemà aprofitar-se del nostre entorn, que és molt bonic i no el tenim aprofitat. Senyor Paco García. Bueno, per no reiterar arguments que ja s'han utilitzat, a veure, nosaltres estem en un entorn natural privilegiat, som el municipi que més hectàrees aporta al parc de la Serralada Litoral, però això al mateix temps comporta un problema molt greu. És a dir, el medi natural no únicament s'ha de protegir, sinó que també s'ha de cuidar, mantenir i també explotar, no expoliar, explotar.
en el sentit de que no tenim pràcticament activitats forestals que puguin netejar aquests boscos i que puguin treure també un profit econòmic que es podria després derivar en la producció d'energies netes. I aquí també jo crec que l'Ajuntament hauria de fer una tasca de lideratge en impulsar aquest tipus de polítiques. Molt bé, moltes gràcies. Havia quedat pendent el senyor Martín i començo a donar paraules al senyor Gil i a la senyora Pujol. Sí, Marta ha recogido la parte final de lo que yo he dicho y ha hablado del castillo. Yo no he dicho nada del castillo. Ya lo digo yo. Vale, cuidado con el tema del castillo. Sí. Nosotros lo que estamos diciendo es, tenemos la Roca Vilas como polo de atracción, pero es que tú sales del pueblo, sales de la Roca Vilas y te bajas al pueblo, y yo la mayoría de las veces cuando salgo un sábado por la tarde o cuando salgo un domingo por la tarde, lo que veo es un pueblo muerto. Un pueblo muerto en el cual pues, los restaurantes y bares están cerrados, todo lo que es el comercio está cerrado. Entonces, a ver, ¿eso qué es lo que hace? Hace el efecto, no hace efecto llamada, hace efecto salida. O sea, el vecino de la Roca se va fuera. Lo primero que tenemos que conseguir es que todo el efecto contrario, es decir, que nuestros comerciantes, nuestra asociación de comerciantes, procure dinamizar el comercio en estas franjas. Es muy penoso cuando llegas un sábado por la tarde y lo ves todo oscuro, lo ves todo cerrado. Evidentemente, somos un entorno privilegiado, evidentemente, el ayuntamiento tiene que liderar el tema de producción de energías que sean sostenibles, y yo creo que al final algunos nos atreveríamos a decir que a lo mejor necesitamos una planta de biomasa que sirva para toda esa explotación forestal que no se hace, acabe ahí. Gracias. Alguno. No, cabe. Només l'aviso que luego, vagi acabant. Y luego también me gustaría que alguien fuera capaz de decir, algún día tenemos que empezar a hablar del puerta a puerta. Segur, és un d'aquests altres temes. O no. Senyor Gil. Bé, si agafem el darrer punt, la planta de biomassa, diu, no, és que ja n'hem estat parlant. De fet, el regidor Albert Camps, que sabem la seva involucració amb el tema del medi ambient i tot, ell ens havia vingut a demanar si hi hauria la possibilitat de que a la Roca hi hagués aquesta situació. El regidor Albert Camps de Granollers, vol dir. De Granollers, sí. Com a capital, com a poder aconseguir recursos europeus que financessin. El que passa és que sempre s'ha quedat així. Jo sempre li he dit, escolta, el dia que hi hagi alguna cosa seriosa, parlem i busquem el lloc, perquè gestió forestal en el nostre entorn serem els que més en necessitarem fer. I això és una realitat. Els nostres boscos o estan nets o són un polvorí. I per tant, també quan parlem de que tenim tant senglar i tot, també és perquè tenen molt lloc on amagar-se, etcètera, etcètera. Però això és una part. Després, com jo deia, vull dir, tenim un referent a nivell d'aprofitar el nostre sòl. Tenim molt sòl en aquest país i l'hem d'aprofitar. I cada vegada plou menys. Haurem de també fer alguns pensaments de com racionalitzem l'aigua, perquè som un municipi que veiem l'aigua passar. Tenim la sort de tenir el Mugent i sempre baixa aigua, però hem de començar també a treballar de cara a aquesta aigua i ser realment, si ens ho creiem, hem de ser actius per totes aquestes accions, si no serviran. Senyora Pujol. Jo crec que aquí hi ha una part de pedagogia que s'ha de fer al ciutadà, de que les coses estan complicades, que el planeta se'ns mor, i com no siguem tots conscients i en prenguem consciència i siguem capaços de que si es decideixi un porta a porta o un altre model de recollida de residus, que potser serà més modern, i fem aquest esforç individual, cada un de nosaltres, a fer-ho i no tant a protestar, potser aconseguirem avançar. No? I, per exemple, a mi m'agradaria ara fer un apunt amb el tema de la mobilitat sostenible. Hem de tenir clar que no podem anar amb el cotxe enganxat al cul a tot arreu. O sigui, la Roca Centre, la Torreta i Santa Agnès, la Torreta té la dificultat de les pujades, però et pots moure a peu. Tots agafem el cotxe. Hi ha hagut, des de mobilitat i a més a nivell comarcal i a nivell de la Diputació, s'han estudiat rutes ciclables dintre dels nuclis i de connexió d'entre nuclis. Jo penso que hem de tenir una capacitat una mica de mirar endavant i veure totes aquestes possibilitats i deixar una mica més el cotxe per ocasions excepcionals, utilitzar el transport públic i a dins del municipi doncs moure'ns amb bicicleta. Senyor García. Sí.
Jo tinc tres temes, intentaré ser ràpid. Enllaçant amb l'últim que ha dit l'Albert, a veure, hem de replantejar-nos el cicle de l'aigua a la roca. És a dir, hem parlat abans molt del tema del clavegueram, que diguem-ne és el final del cicle de l'aigua, però ens hem de plantejar també què passa amb la nostra xarxa de subministrament, que segurament té moltes fuites i perdem aigua, que tots ho sabem, i que s'ha de renovar i que també seran molts diners, però és un tema que també haurem d'afrontar, de la mateixa manera que també s'hauria de promocionar que els nostres pagesos, que també és una d'aquestes riqueses que tenim al municipi i que volem conservar, doncs comencin a utilitzar formes de reg cada cop més sostenibles ecològicament i utilitzin cada cop menys aigua per tenir la mateixa producció. Un segon element, quan hem estat parlant del turisme, que també desaprofitem, no és únicament les Rocaviles, sinó també desaprofitem totes les activitats esportives de caire català, espanyol i fins i tot internacional que tenim al municipi. Tenim contínuament activitats de diferents esports que bé atrau molta gent als diferents nuclis, però en canvi no hi ha una política d'aprofitament i de promoció de que tota aquesta gent que ens ve ens quedi al municipi amb ofertes determinades, ofertes especials, etc. I finalment, evidentment, hem de parlar de l'economia circular. És a dir, fomentar el reciclatge, replantejar la recollida d'escombraries, ja sigui amb els sistemes que estan ara del porta a porta o dels contenidors tancats, intel·ligents, és a dir, tot això també ho hem de plantejar i amb un horitzó molt proper. Havia demanat la paraula, senyor Gil. Els aviso que ens queden pocs minuts de bloc, per tant, si hi ha algun tema del que vulguin parlar, ara és el moment. El Paco deia que hi ha activitats. De fet, avui, aquesta tarda, haurà començat també ja uns sectors del Campionat d'Espanya d'handbol. Per tant, haurà vingut gent de fora que potser és cert que després d'aquí una estona no trobarà el que li voldríem donar o que li hauríem de poder donar com a municipi, no? És cert. Enllaçant-ho amb el tema del reciclatge i de la recollida d'escombraries, hem de prendre una decisió dràstica, com a municipi. I és d'aquests que espero que amb tants altres punts deiem que ens posarem d'acord, aquests sí ens hi haurem de posar, perquè realment és una barbaritat el que paguem, el que ens cobren, el que recollim, que és molt menor, i el que ens costarà, perquè som un municipi amb una dispersió tan gran que hem de donar servei a totes les parts del municipi. La concentració de veïns a Granollers fa que sigui molt menys per habitant. Nosaltres se'ns dispara tot això, però ho hem d'encarar. I sabem, això serà un tema important i que poder portarà polèmica, perquè els llocs on s'ha volgut implantar el porta a porta i al final s'ha implantat, a tot arreu hi ha hagut polèmica, però bueno, hem de ser conscients i hem d'encarar-ho. Senyora Pujol. Aquí parlem ja de quan tens el residu generat. Hauríem de parlar d'un pas anterior i no generar tant residu en general. O sigui, anem a comprar i encara que tu et portis la teva bossa de casa, tot és generar, i al final hem de fer la pedagogia a la que jo apel·lava abans, no? Hem de ser tots conscients que cada pas compta i cada pas que fem individualment aportem a una millora en general d'aquesta economia circular de la que parla el Paco. Bé, per sort això ho regularà la llei, perquè si no, per desgràcia, no som capaços que s'hagi de comprar granel i coses. Algun apunt més? Molt bé, doncs donem per acabat el torn dels blocs temàtics per explicar propostes i per contrastar-les i arribem a l'última part del programa. L'última part del programa, que ja ho saben, és aquest minut que tenen cada un de vostès per demanar el vot. Comencem per la força que té menys representació, el partit més petit representat a l'Ajuntament, que és la Roca en Comú. La representació esperemos hasta el día 28 de mayo. En funció dels resultats del 2019. En efecto. Té un minut, té una càmera i quan vulgui. No, evidentemente estos debates no son gratuitos. Siempre acabas diciendo nos queremos el voto de la ciudadanía, en mi caso porque soy el más alto, el más guapo y demás. Bromas aparte, la Roca en Comú lo que quiere es el voto para poder ser decisivos. ¿Decisivos en qué aspecto? Decisivos en poder conseguir que la Roca volvamos a tener un gobierno de izquierdas, un gobierno que realmente se preocupe más. No digo, quiero decir que el gobierno anterior no se haya ocupado de la ciudadanía, pero un gobierno donde ponga el centro del gasto, el centro del presupuesto este, más importante en la calle y en el ciudadano.
y esperemos que la gente nos dé nuestra confianza, nuestros vecinos nos ayuden a ser importantes en los próximos 4 años. Gràcies, senyor Martín. Senyor Paco García, ara és el seu torn. Gràcies. Nosaltres pensem que la Roca del Vallès està aturada, paralitzada des de fa masses anys. Des de pràcticament l'any 2007, el poble no avança, sinó que ha retrocedit en tots els aspectes. Nosaltres el que volem és la confiança de tots els ciutadans i totes les ciutadanes de la Roca, la Torreta i Sant Agnès, precisament per retornar el lideratge i la capacitat de gestió a l'Ajuntament. Tenim projectes, tenim idees, tenim equip i tenim sobretot aquesta capacitat de gestionar els temes i de tirar endavant els projectes que posem en marxa. Aquesta és la nostra oferta per a la ciutadania, que penso que farà que tornem a posar en marxa la Roca i que tornem a tenir una Roca il·lusionant, optimista, en futur, i que no vegi problemes a tot arreu, sinó que sobretot vegi oportunitats per créixer, per millorar la qualitat de vida i la vida dels nostres ciutadans. Gràcies, senyor Paco García, del Partit dels Socialistes. Torn de Marta Pujol, de Junts. Bé, jo vull ser la primera alcaldessa de la Roca, de la Torreta i de Sant Agnès. Vull ser l'alcaldessa per fer la vida més fàcil i, si puc, més feliç a tots els ciutadans. I m'agradaria tenir un poble per viure-hi, amb oportunitats d'habitatge, amb oportunitats per la gent gran, pels joves, per les entitats. Vull un poble que il·lusioni, que se senti un altre cop orgullós de poble, que sapiguem on puguem anar a sortir, que tinguem ofertes culturals, que tinguem ofertes lúdiques, que ens faci il·lusió sortir al carrer, que sapiguem on anar per trobar-nos, perquè ara dius, m'agradaria sortir, però no hi ha mai ningú al carrer. Això no vull que passi, vull que la Roca sigui un poble que il·lusioni i també vull que sigui un poble que creixi sobretot en oportunitats, perquè al final, si no tenim oportunitats, no tirarem endavant. Tenim el millor equip, tenim el millor projecte, crec molt en la Roca, en la Torreta i en Sant Agnès, i per això vull que el dia 28 el poble cregui en mi. Senyor Albert Gil, té un minut. Bé, som els que hem estat fent que passessin les coses, som els que estem fent que a dia d'avui passin les coses i som els que volem seguir fent que les coses passin. Aquí tenim una realitat de poble, una realitat de sentiment, una realitat de sentir-nos orgullosos de ser de la Roca del Vallès. Un municipi ramader, un municipi agrícola, un municipi turístic, però que hem de saber portar-lo i saber conviure, una gent que estima el seu poble, uns altres que potser han arribat i no tenen aquest sentiment de poble i els hi hem de crear. Hem de ser capaços d'il·lusionar-los i que quan se'n van por ahí decideixin que el seu poble no ha de ser pitjor que qualsevol altre, que es poden quedar a la Roca i que això faci que el nostre comerç vegi l'oportunitat que obrir en cap de setmana sigui positiu per ells, perquè tinguin un rendiment, de que la gent es vulgui quedar a viure en el municipi, de que tinguem habitatge i sobretot, de que tornem a recuperar l'esperit del que era la Roca. La Roca del Vallès va créixer, es va doblar, però ara no podem permetre que es torni a doblar mai més. Per això demanem el vot per Esquerra Republicana. Molt bé, doncs fins aquí aquest debat. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-nos acompanyat. Exacte, gràcies per aquest debat, per aquest to cordial i respectuós. I bona campanya pel que queda. També moltes gràcies als espectadors i espectadores que ens heu seguit un dia més. Com diem sempre, les municipals es viuen a BOTV. Gràcies i fins demà tornem amb La Garriga. Bona nit. Gràcies.